Molt bona tarda a tots i totes. Molt benvinguts a la 14a edició del lliurament dels Premis Jordi Pujiola organitzats pel Patronat d'Estudis d'Olot i Comarca. Saludem a la senyora Imma Muñoz, regidora d'Acció Social de l'Ajuntament d'Olot, en representació del president també de la Diputació de Girona, la senyora consellera comarcal d'Educació, Rosa Maria González, en representació del president del Consell Comarcal de la Garrotxa, a la senyora Montse Masdeu, regidora de l'Ajuntament de Santa Pau, el regidor de Cultura i d'Educació, Josep Quintana, qui ve també en representació de l'alcalde de la ciutat i que avui per motius personals no ha pogut ser aquí, i també la resta d'autoritats locals que ens honoren avui també amb la seva presència. Evidentment, volem agrair especialment la presència de la família de Jordi Pujiola, la senyora Assumpció Illes i la seva filla Elisabet. També volem donar les gràcies als patrocinadors pel seu inestimable suport, als instituts, als tutors i a les tutores per la seva participació en els premis i, sobretot, als veritables protagonistes d'aquesta tarda, els estudiants que opteu als premis. Moltes gràcies a tots ells. Ara fa 14 anys, aquest aplaudiment per ells, sí. Ara fa 14 anys, deia, el Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca va decidir crear aquests premis en reconeixement i memòria del psiquiatre, historiador, en el seu moment també president d'aquesta entitat i sobretot amic Jordi Pujiola, i segurament aquesta sigui una de les millors maneres de recordar-lo i tenir-lo sempre entre nosaltres. Dir-vos també que l'acte està sent gravat i també es podrà veure d'aquí uns dies al canal YouTube del Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca. També vull aprofitar per donar les gràcies per la confiança al PEOC, per deixar-me presentar aquests prestigiosos premis que, com veurem més endavant i al llarg de la tarda, tenen un àmbit nacional i són molts els instituts que participen per ser prestigiats amb aquests reconeixements. Gràcies per comptar amb la meva presentació, en aquest cas des d'Events Planner i Ci penso jo. Tot seguit començarà aquest acte de lliurament dels premis, però primerament donem pas al president del Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca, el senyor Miquel Àngel Fumenal, que es dirigirà unes paraules. Molt bona tarda a tothom. Assumpció, Elisabet, regidors, resta d'autoritats, patrocinadors, mecenes, estudiants, professors, famílies i gent d'arreu, gràcies per haver vingut malgrat les primeres fredors de l'hivern. Tardor, tot i que al final aquesta tarda s'està prou bé. Ens trobem avui en la 14a entrega dels Premis de Recerca Jordi Pujiola organitzats pel PEOC, sempre en reconeixement i memòria de l'amic, mestre, historiador i metge psiquiatre, president del PEOC, l'enyorat Jordi Pujiola. Un any més, com a representant de l'entitat, vull donar un agraïment sincer a la Comissió dels Premis i també vull traslladar aquest agraïment a l'Escola Municipal de Música d'Olot, que com sempre sou la melodia d'aquest acte. Fa 3 setmanes entregàvem els 25 Premis Salvador Reixac a Santa Pau, dedicats a reconèixer els millors treballs d'estudiants en el camp humanístic. Avui, aquí a Olot, per 14a vegada, entreguem els d'àmbit científic. L'adjectiu científic i el nom i la paraula ciència. Resulta pertorbador pensar que en ple segle XXI, on la ciència i la tecnologia, des de molts punts de vista, regeixen el nostre món, hi ha persones amb altes responsabilitats, no altes capacitats, que neguen l'evidència i neguen el progrés del coneixement. Suposo que un dels exemples més evidents d'aquest desajust històric i cultural es troba en la realitat del canvi climàtic. Alguna cosa va molt malament quan la punta de llança del món occidental i tecnològic, els Estats Units d'Amèrica, tenen un president negacionista, entre molts altres adjectius que podríem dir de Donald Trump. Com a exemple d'aquests que hi van en contra, cal dir que les polítiques negacionistes del canvi climàtic i de moltes altres disciplines representen una greu amenaça pel futur del nostre planeta.
Negar l'evidència científica sobre l'escalfament global és ignorar dècades de recerca rigorosa que demostra l'impacte de les activitats humanes en l'augment de la temperatura global, el desglàs dels pols, els fenòmens meteorològics extrems, entre molts altres. Des de ara fa tot just un any, malauradament, tothom sap què significa la paraula dana. Rebutjar els avenços científics suposa un retrocés intel·lectual i moral per la societat. Ignorar aquests coneixements és condemnar-nos a una crisi ambiental, econòmica i social de gran magnitud, inexorable, els aquí presents i els que vindran, perquè el negacionisme no només menysprea la ciència, sinó que també posa en risc la vida i la seguretat de milions de persones arreu del món. Som a finals d'octubre de 2025, potser encara hi som a temps, i per això des del PEOC, com cada any, posem el nostre granet de sorra a favor del progrés, del futur i de la llibertat que atorga el coneixement. Fomentem aquest coneixement, patrocinem la saviesa del futur, donem impuls a la seva recerca, la recerca del país i per al país, d'Olot a Catalunya i de Catalunya al món. Moltes gràcies a tothom, molta sort als participants, força il·lusió i endavant amb els 14ens Premis Jordi Pujiula.
Són els integrants del grup de camerata de l'Escola de Música Municipal d'Olot, Xavier Montsalvatge, que un cop més tenim la sort que ens acompanyarà al llarg de la tarda i encara en tenen dues interpretacions més per fer-nos al llarg d'aquests guardons. Han començat, alguns ja l'hauran reconegut, amb el tema principal d'Espartacus de Brian Balmagis i ens prometen moltes més emocions, moltes més bandes sonores de pel·lícula. Bé, toca explicar com hem estructurat l'acte d'avui. L'hem estructurat de manera que s'intercalin àmbits de batxillerat i de cicles formatius i tots els 52 candidats i candidates rebran, a més d'un diploma de reconeixement de la magnífica tasca dut a terme, també una bossa solidària feta al taller cosidor de Càritas Garrotxa, que conté en el seu interior unes melmelades, obsequi i gentilesa de la Fageda, un lot de llibres cedits per l'Enciclopèdia Catalana, un exemplar còmic de la col·lecció El Gamarús sobre la història d'Olot, d'en Pep Fargas, cedit en aquest cas per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament d'Olot i també de l'àrea d'Educació, i uns bombons de Glucky. També a tots ells, moltes gràcies per farcir aquestes bosses d'aquests detalls. Molt bé, pel que fa als guanyadors, rebran, a més del xec per un import de 500 euros concedits pels patrocinadors, un trofeu treballat en fusta que reprodueix el logotip del PEOC, el que veuen aquí al meu darrere. Anem, doncs, a conèixer els criteris de valoració a l'hora d'avaluar els treballs i projectes, així com també el nom dels membres dels jurats. Per fer-ho, contem un any més amb dos pilars importants en l'organització d'aquests premis, com són en Joan Gelabert i en Jordi Espadaler. Quan vulgueu. Molt bona tarda. En primer lloc, dir-vos, des de les dues secretaries d'aquests jurats, que tal com s'estableix a les bases de participació, tots els treballs i projectes que han concorregut a la present edició dels premis ho han fet sense referències personals ni del centre docent al qual pertany l'estudiant, en estricte anomenat i només signats amb pseudònims. Per aquesta raó han estat tots molt ben acceptats. Aquest fet ha permès poder complir amb la màxima confidencialitat i objectivitat la lectura i avaluació dels treballs i projectes per part dels membres dels dos jurats. Dir-vos, a continuació, que el dilluns 22 de setembre ens vam reunir a Can Trinxeria, l'actual seu del PEOC, els membres del jurat dels 14ens Premis Jordi Pujiula per a treballs de recerca de batxillerat, per tal de decidir els millors treballs de la present edició, sempre tenint en compte els següents criteris que us passo a llegir tot seguit i que veureu transcrits en pantalla. Aquests són els criteris. Per una banda, la formulació de la idea central del treball, l'originalitat en el seu plantejament i les seves aportacions innovadores, l'ús de recursos conceptuals i teòrics adequats, l'ús de fonts bibliogràfiques i també de documentació adequades, l'estructuració i ordenament del treball, l'adequació en el tractament de la informació, la formulació de conclusions referides al tema central, també l'elaboració de conclusions personals, la presentació del treball i l'ús adequat de la llengua, la qualitat de redacció i coherència en l'exposició i, finalment, l'adequació del treball als objectius generals del batxillerat. Joan? Bé, també el dimecres 17 de setembre i a la mateixa seu ens vam reunir els membres del jurat de projectes finals de cicles formatius per tal de decidir els millors projectes de la present edició, tenint en compte els següents criteris que us passo a llegir tot seguit i que també veureu transcrits a la pantalla. La formulació de la idea del projecte segons els requeriments del cicle formatiu de referència.
el grau d'aplicabilitat real al món empresarial, el rigor del disseny i la planificació de les fases del projecte amb els recursos conceptuals i teòrics adequats, l'ús de fonts bibliogràfiques i de documentació adequades al projecte, les aportacions innovadores i o la viabilitat del projecte, l'estructuració i ordenament del projecte, l'elaboració i presentació de conclusions personals, la presentació del projecte i l'ús adequat de la llengua, la qualitat de redacció i coherència en l'exposició i l'adequació del projecte als resultats d'aprenentatge i a les unitats de competència professional del cicle formatiu de referència. Jordi? I pel que fa al jurat, el jurat de batxillerat, al llarg de moltes setmanes i d'estiu, ha llegit i avaluat tots els treballs, arribant a un consens per tal d'establir el seu veredicte final a dia d'avui. Aquest jurat ha estat format, si parlem d'àmbits, l'àmbit de Ciències de la Salut, per en Pere Masmitjà, en Joel Piqué, la Roser Rifà, l'Stefan Schneider i la Maria Àngels Vila. Pel que fa a l'àmbit de Ciències Naturals, l'Ester Badosa, l'Emili Bassols, en David Casanova i l'Ester Sala. Pel que fa a l'àmbit de Tecnologia, hi tenim en Francesc Barcons, l'Adrià Bassaganyes, en Jordi Moret i en Francesc Llop. I pel que fa al jurat de temàtica comarcal, està format per la Marta Mallarac, la Laia Martí, el Llorenç Planagumà i la Maria Viles. I jo mateix, Jordi Espadaler, he actuat un any més com a secretari. Bé, el jurat de cicles, que també al llarg de moltes setmanes, també moltes setmanes de l'estiu, ha llegit i avaluat tots els projectes presentats, arribant a un consens per establir també el seu veredicte final. Els jurats han estat formats per, en l'àmbit de Ciències de la Salut i dels Aliments, per Laura Aulines, Neus Bartrina, Maria Àngels Bosch i Anna Herreros. En l'àmbit de Ciències Aplicades i Tecnologia i Disseny Tècnic i Edificació, que són dos àmbits, en Josep Maria Baborès, en Joan Font, Antoni Moreno i l'Ernest Prat. I actuant jo també, en Joan Gelabert, un any més com a secretari i reconeixent l'alta qualitat dels 42 treballs i projectes presentats en aquesta 14a edició, aquests jurats faran públic el seu veredicte avui, aquí, a la Sala Turín, a través de la conducció que farà de l'acte el periodista Juanma Robles. Juanma, quan vulguis, endavant. Moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies, Joan. Bé, també cal dir que un any més incorporem el Premi al millor treball comarcal, un premi transversal a tots els altres àmbits i que el jurat atorga a aquells treballs que estudien de forma general o particular també estan relacionats amb la Garrotxa. Cada cop que algun candidat opti a aquest premi transversal també l'anirem dient al llarg de la tarda. Ara sí, comencem oficialment el lliurament de premis i us explico la dinàmica. Anunciarem l'àmbit i farem pujar l'escenari per aquesta banda a tothom, el patrocinador, l'autoritat i un membre del jurat. Aquí, començant pel meu costat i venint cadascú al costat de l'altre, no s'hi val estar en fila índia perquè us han de veure bé, d'acord? Fins a arribar al centre. Bé, es lliurarà el diploma i la bossa amb els obsequis a tots els candidats i es donarà a conèixer el nom del guanyador o guanyadora que s'aproparà al micròfon perquè pugui respondre una pregunta que li formularà el representant dels membres del jurat. També aquest membre del jurat explicarà i justificarà per què s'ha arribat a aquesta conclusió i a aquest veredicte. Es farà després una fotografia de grup i després tothom abandonarà l'escenari i em diuen que per aquell costat que hi ha les escales. Molt bé, doncs comencem sense més preàmbuls.
pel primer lliurament que correspon al Premi de Batxillerat en l'àmbit de Ciències de la Salut. Pugen, en aquest cas, a l'escenari Joel Piqué, en representació de la Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, i mentre us vaig anomenant podeu pujar fins a l'escenari, l'Assumpció Illes, en representació de la família de Jordi Pugiula, i Stefan Schneider, en representació del jurat. Abans també de seguir amb tots els premis, també dir-vos que tenim coneixement que avui, aquesta tarda, alguns estudiants dels diferents àmbits no es troben aquí perquè tenen diversos motius personals o laborals i no han pogut venir. Us demanem, doncs, que algun dels seus familiars o bé professors que ostenten la seva representació avui aquí, doncs també en sentir el nom dels alumnes puguin pujar fins a l'escenari per recollir d'entrada el diploma i la bossa amb obsequis i qui sap també el premi de la categoria. Bé, doncs dit això, també que pugin els alumnes, els més importants del premi, els següents estudiants, que són la Caral Quintana Torrent, la Berta Badosa Regí, la Jana Puerto Pedrés, en Ferriol Camps Brugada, Noa Sánchez Bazán i Carla Costa Casanovas. Un fort aplaudiment per a ells. Molt bé, doncs passo a llegir, com deien també els membres de l'organització, la sinopsi, en aquest cas, dels 6 treballs que opten a aquest premi i que són, d'una banda, i els veurem sobreimpressionats aquí a la pantalla, d'una banda, Rendiment vegà, de Caral Quintana i Torrent, treball adreçat a aquells esportistes que volen seguir dietes veganes i vegetarianes, sense que pateixin cap mena de dèficit al seu cos i puguin tenir perfectament un rendiment molt elevat a l'esport. El segon candidat, treball, és una mitja marató en 12 setmanes, una quimera o una realitat. Un títol que està en francès, però que no llegeixo en francès per no ofendre a ningú, perquè no en sabria, però l'autora és la Berta Badosa Regí, un treball que opta també, veieu, al Premi Transversal Comarcal. És un treball que té com a objectiu saber si durant 12 setmanes una persona amb un estat físic corrent es pot preparar i acabar de manera satisfactòria una mitja marató, com la que es fa a la Garrotxa. El tercer treball candidat és Reescrivint la resposta immunitària, de Jana Puerto Pedrés. Treball que té com a objectiu entendre el sistema immunitari i les seves respostes i aprofundir en el coneixement de l'esclerosi múltiple i les seves alternatives terapèutiques. També tenim el treball del budell al cervell, l'ecosistema del benestar, de Ferriol Camps Brugada. A causa de la proliferació d'afeccions psicològiques en els darrers anys, aquest treball pretén exposar la rellevància de la microbiota intestinal en el sistema nerviós central, centrant-se en els trastorns depressius i d'ansietat. També el factor 5 Leiden, de Noa Sánchez Bazán. Aquest treball de recerca té com a objectiu principal analitzar el factor 5 Leiden, una mutació genètica que afecta el procés de coagulació sanguínia, i entendre el seu patró d'herència dins una família afectada. També opta a aquest premi Què et passa, germanet?, de Carla Costa Casanovas. Treball que es proposa entendre millor què és el càncer infantil, poder-ho explicar als nens en paraules senzilles i ajudar a tots els infants que es trobin en una situació similar. Un tema del tot interessant i necessari. Bé, doncs amb tots els obsequis ja donats per part de l'Assumpció Illes, en representació de la família de Jordi Pugiula, en aquest cas amb el patrocini de la Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, anem a conèixer el nom del guanyador de la mà de Joel Piqué. El tenim aquí, el pot llegir. Bona tarda. El guanyador del Premi Jordi Pugiula en l'àmbit de Ciències de la Salut, el jurat ha decidit entregar un guardó ex aequo, donada l'alta qualitat dels treballs, i els guardonats són Ferriol Camps Brugada i Carla Costa Casanovas.
respectivament per el Budell, el Cervell, en el cas d'en Ferriol Camps, i també I què et passa, germanet, per part de la Carla Costa Casanovas. Doncs serà l'Stefan Schneider qui valorarà, explicarà, justificarà aquesta decisió i també els farà aquesta pregunta perquè els estudiants es puguin expressar. Stefan, quan vulguis. Gràcies. Sí. Amb aquest micro? No, no funciona. Ara sí. Bueno, vull dir que per mi és un honor presentar els Premis Jordi Pujol. Vaig conèixer en Jordi Pujol, la gran sort que vaig tenir quan vaig aterritzar aquí a Olot. Una persona increïble, una persona fantàstica en molts àmbits, també interessant amb això que diguem ara. Bueno, Ferriol i Carla. Ferriol, comença amb tu. El teu treball s'inscriu justament en un àmbit d'investigació nova, prometedora. Jo faig gastroenterologia pediàtrica, llavors és un camp realment on farà falta moltíssima recerca perquè estem justament molt al principi d'aquesta gran descoberta que és la microbiota intestinal. Ens va cridar l'atenció al teu treball pràctic quan tu intentaves fer realment unes proves laboratori amb les possibilitats d'un institut molt ben documentat, per cert, amb molta fotografia, i 2 vegades repetit, perquè a la primera no sortia i a la segona tampoc havia un resultat convincent. Però això és ciència. Exactament això és ciència. En medicina, malauradament, de vegades no es presenten els treballs que resulten no conclusius o fracàs de la tècnica. Però just això és ciència. Enhorabona pel teu esforç. La meva pregunta seria, lògicament relacionada amb això, al fracassar la primera sèrie d'assajos, com has fet a no desmotivar-te i seguir? Bé, moltes gràcies. Vaig decidir repetir l'experiment perquè quan estava fent la part pràctica durant l'estiu encara estava amb la meitat de l'estiu i tenia molt de temps i vaig decidir que la manera correcta d'explotar la iniciativa del treball era repetir la part pràctica perquè era evident que en el procediment havien fallat algunes parts o en l'esterilització de les plaques, per exemple, podria haver-hi hagut alguns errors. Aleshores, repetint la pràctica i canviant les quantitats per assegurar-me que hi hagués un creixement òptim, era una manera que tenia més possibilitat d'arribar a un resultat més concloent, tot i que al final no es va aconseguir, però la iniciativa era aquesta. Moltes gràcies, Ferriol, i te dic, aquest àmbit necessita molta investigació perquè, malauradament, està venint també moltes coses en aquest àmbit que no es passen a ciència. Ciència. Bueno, Carla, la referència a Jordi Pujol. El teu treball és a cavall entre un treball científic i humanístic. La medicina no és només ciència pura. És ciència aplicada al humà. Això fa necessari una mirada humanista. Per això el teu treball es situa perfectament en el marc de les ciències de salut. Al contrari, farien falta moltes més treballs en aquest sentit d'acompanyament de la cura, el cuidar. El treball consisteix en una revisió dels càncers explicades de manera reservida, molt ben fet, i després aquesta va ser realitzar per pràctica un llibre, un material per informar i entretenir els infants que passen per un procés neoplàsic. Tot acompanyat amb dibuixos de l'autora. La pregunta és molt senzilla també. En quin moment va... No, és que aquesta pregunta volia fer primera, però no la faré una altra que és molt més interessant. Quan podrem gaudir d'aquest llibre i del material que l'acompanyarà? Primer de tot, moltes gràcies a tothom. Doncs, responent a la teva pregunta, aquest llibre encara no se sap ben bé quan podreu gaudir-ne, perquè estic en contacte, m'estic contactant amb la Pilarín Vallès
perquè em faig els dibuixos del llibre per tal de poder-hi donar més visibilitat i que sigui més útil, que pugui arribar a més persones. Per tant, estem pendents de que trobem ben bé un dia que puguem tirar-ho tot endavant i amb molta il·lusió i ja us ho farem saber quan tinguem. Carla, saps què és l'última frase que tenia posada aquí per tu? Jo no canviaria els dibuixos. Ara té alma. Després serà un dels altres. Deixa-li l'alma. Doncs amb aquesta... Fem la fotografia amb aquest desig de l'Stefan Schneider cap a una de les autores. Moltes gràcies i moltes felicitats tant en Ferriol Camps com la Carla Costa i tots els participants per estar fins aquí. Vol dir que heu fet un treball excels i sou mereixedors d'estar avui aquí a l'escenari. Molt bé, amb la fotografia feta, els despedim amb aquest aplaudiment. Ocupeu el vostre lloc per l'escala, sisplau. Molt bé, i passem ara a un altre àmbit, en aquest cas és el primer de cicles formatius, Ciències de la Salut i els Aliments. Per tant, demanem que pugi fins a l'escenari, d'una banda, Xavier Espuña, president de l'empresa Esteban Espuña S.A., com a patrocinador del premi. També a l'Anna Prat, en representació d'Òmnium Garrotxa, entitat col·laboradora, i en el cas dels membres del jurat hi pujaran dues dels seus membres, l'Anna Herreros i la Laura Olines. Un fort aplaudiment per ells. Mentre també pugen fins a l'escenari els següents alumnes. Són l'Eva Ortiz Solanelles, la Caral Panicello Riera, la Maria Bujaldón Cano, la Berta Domènech Apolo, l'Àfrica Huerto Galán, Mariona Trullenque Redondo, podeu anar pujant, sisplau, Lourdes Aragón Pujol, Daniel Cortà de Guerra, que us acompanyin amb aquest aplaudiment. Encara en queden Jordi Molina Coll i la Paula Echevarría Vázquez. Són tots els alumnes que opten, agrupats en fins a 4 projectes a aquest Premi de Ciències de la Salut i els Aliments de cicles formatius que anem a enumerar, a repassar i a conèixer la seva sinopsis perquè el públic conegui de què tracten. D'entrada, el primer d'ells que tenim aquí en la llista és el treball anomenat Vides paralitzades, l'impacte neurològic i social dels pacients amb ELA, d'Eva Ortiz Solanelles i Caral Panicello Riera. L'objectiu principal del projecte és donar visibilitat a aquesta patologia, realitzant una investigació sobre l'anatomia i fisiologia del sistema nerviós, així com d'altres patologies relacionades amb aquest. Un altre treball és Melodies curatives, de Maria Bujaldón Cano, Berta Domènech Apolo, Àfrica Huerto Galán i Mariona Trullenque Redondo. Projecte que analitza, avalua i compara l'impacte de la música en els trastorns cognitius i de comportament, demència i trastorn de l'espectre autista, el TEA. També opta aquest premi el treball La marmita de l'àvia, de Lourdes Aragón Pujol, Daniel Cortà de Guerra i Jordi Molina Coll. Aquest projecte també opta al Premi Comarcal. És un projecte garrotxí que vol donar resposta a la problemàtica que afronten els petits productors afectats pels preus baixos imposats per les grans multinacionals i les regulacions del mercat europeu. I finalment, l'últim, no menys important, és Efectes de l'alimentació en l'eficàcia dels antibiòtics, de Paula Echevarría Vázquez, projecte que pretén identificar interaccions alimentàries que puguin comprometre l'eficàcia dels tractaments antibiòtics i, per tant, la salut dels pacients. Lliurats els diplomes i la bossa d'obsequis a tots els candidats per part, en aquest cas, de l'Anna Prat. En aquest cas, amb el patrocini d'Espuña, anem a conèixer el nom del guanyador o guanyadora de la mà de Xavier Espuña. I el té aquí. El guardó en l'àmbit de ciències de la salut i dels aliments
és per Eva Ortiz i Solanilles i Queralt Panicello Riera. Un fort aplaudiment per elles. Molt bé, aquí que doncs, el guardó està assignat a cadascuna d'elles. Doncs, mentrestant, les membres del jurat li donarem el micròfon perquè puguin explicar el seu veredicte i, per tant, també a formular la pregunta que els hi respondran ara les alumnes. Hola, bona tarda. Ens han agradat molt tots els treballs, ens han semblat molt interessants, però el vostre ens ha interessat molt que fos sobre donar a conèixer, divulgar i sensibilitzar sobre una malaltia neurodegenerativa com la ELA. I que heu treballat, sobretot hem valorat molt, a part de l'exposició teòrica, la part pràctica, perquè heu realitzat entrevistes a personal sanitari que tracta aquests pacients, heu anat a associacions que també els ajuden i tracten amb ells, heu editat un llibre també amb dibuixos, suposo que vostres, molt maco i molt interessant també, i sobretot i especialment el treball d'anar als instituts a tractar amb estudiants per donar-los a conèixer aquesta malaltia i sobretot les activitats. Hem trobat també molt interessant i molt bona idea que féssiu activitats amb els estudiants simulant les dificultats que tenen aquests pacients i com aquests nois i noies podien fer-se una idea de com se senten amb el dia a dia els pacients d'ELA. I per això hem decidit que hem trobat que era molt interessant, per això l'hem premiat. Enhorabona. Ara la Laura us farà la pregunta. Hola, felicitats. La pregunta era per què vau decidir fer aquest projecte i, dos en una, què us ha portat a vosaltres a fer aquest projecte? Bueno, per començar, moltes gràcies als premis i sobretot a la Marta, que està per aquí al públic, que és la nostra tutora de projecte que ens ha ajudat des del primer moment. Nosaltres vam triar l'ELA perquè és una malaltia minoritària i és molt important perquè molta gent perd la vida amb aquesta malaltia. I primer de tot volíem parlar del càncer, però és una cosa bastant més comú. I l'Eva em va parlar de la malaltia ELA i em va semblar molt interessant. I doncs això, vam veure que hi havia molta gent que la patia, tot i ser una malaltia minoritària, i doncs vam dir que volíem donar visibilitat i això. I doncs ens ha portat realment molt el poder valorar que nosaltres estiguem bé, podem estar aquí, quan hi ha persones que realment estan patint molt amb aquesta malaltia i amb moltes altres. Doncs si pot contribuir sempre al seu coneixement d'aquesta malaltia, a la seva investigació, doncs benvingut serà. Moltes gràcies, Eva Ortiz, Solanelles i Queralt Panicello Riera. Ens fem la fotografia de grup, tots junts aquí, sisplau. I moltes gràcies. Aquest aplaudiment per tots els participants. Sisplau, ocupeu el vostre lloc per aquella escala. Mentre tornarem ara al batxillerat, ho farem lliurant el premi en l'àmbit de ciències naturals. En aquest camp i per aquest mateix, per l'entrega del guardó, necessitem que pugin fins a l'escenari d'una banda Joan Pijuan, director del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, Josep Quintana, regidor de Cultura i Educació de l'Ajuntament d'Olot, i Emili Bassols, en representació dels membres del jurat. Mentre pugen també els següents alumnes. Són
en Joan Peiró Ramírez, en Jan Artola Llorenç, en Marc Carreras Ribas, Maria Piqué Sassonova, Leire Cuenca Sepúlveda, Carla Cantero Linyart, Grau Costa Puigvi, Leo Olivares Amayàs i Bastián Fernández Tarazona. Doncs ells representen els 9 treballs que en aquest cas opten al premi i que són, i passem a anunciar-los, d'una banda, l'estudi de la salut dels ecosistemes presents en diverses rieres de la Garrotxa. Els autors són en Joan Peiró Ramírez. Aquest projecte opta també al Premi Comarcal i el seu objectiu, segons ens descriuen aquí, és l'avaluació de la salut ambiental de diferents ecosistemes naturals de la Garrotxa a partir de l'Índex de Biodiversitat Potencial, l'IBP, i la detecció i identificació dels ratpenats. També opta el premi al treball anomenat Atles dels borinots de la Garrotxa, de Joan Artola Llorenç. Aquest projecte, com poden també imaginar, opta al Premi Transversal Comarcal. Treball que té com a objectiu crear el primer catàleg i atles de les espècies de borinots de la Garrotxa, estudiant el seu cicle biològic, fer un seguiment del seu comportament i proposar mesures de gestió per la conservació dels seus hàbitats. Un altre treball que opta el premi és l'anàlisi de la formació d'harmònics en instruments de corda i vent, molt interessant, de Marc Carreras Ribas. L'objectiu principal d'aquest treball és estudiar la relació entre la física i la música, centrant-se en la següent qüestió. Com és que podem distingir i que ens agradi més el so d'un o altre instrument si tots estan tocant una mateixa nota? Molt bona pregunta. També opta aquest premi al Misteri de la Biodiversitat, de Maria Piqué Sassonova. Aquest treball explora si els estudiants d'un institut de la costa tenen un major coneixement sobre espècies marines o espècies terrestres del nostre territori, pel fet de viure en una zona costanera. També el treball Sorra de qualitat o defectuosa, de Leire Cuenca Sepúlveda. Treball que analitza la qualitat microbiològica de la sorra de la platja de Lloret de Mar i planteja com influeix tant la proximitat a la desembocadura de la riera com el turisme en la presència de microorganismes a la sorra. Un altre treball que opta al premi és La riera de Lloret, menys plàstic, més vida, de Carla Cantero Linyart. A través d'aquest estudi es pretén entendre millor l'amenaça ecològica dels plàstics a la riera de Lloret i també fomentar una major consciència ambiental, impulsant pràctiques sostenibles per preservar aquest entorn natural. Fringílids en perill, una nova oportunitat, de Grau Costa Puigvi. Aquest treball de recerca analitza el procés de recuperació d'un gafarró de la família dels fringílids i la situació actual d'aquesta família d'ocells a Catalunya. També es proposen mesures per revertir el seu declivi. El batec de l'univers, ones gravitacionals, de Leo Olivares Amayàs. L'autor del treball observa com, a partir de la col·lisió de cossos massius com forats negres i estrelles de neutrons, les ones gravitatòries permeten obtenir informació sobre l'estructura de l'espai-temps i els objectes que l'habiten. I, finalment, el ballet còsmic, la dansa entre barions i leptons, de Bastián Fernández Tarazona. Aquest treball de recerca tracta sobre la leptogènesi i la bariogènesi, processos hipotètics pels quals es creu que hi ha una diferència tan significativa entre la matèria i l'antimatèria a l'univers visible. Per tant, temes molt diversos dins del mateix àmbit, amb els diplomes també i la bossa d'obsequis lliurats als candidats per part, en aquest cas, de Josep Quintana, i amb el patrocini del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, anem a conèixer el nom de guanyador o guanyadora de la mà de Joan Pijuan. El guardó en l'àmbit Ciències Naturals és per Jan Artola Llorenç. Molt bé, que és l'autor del treball que hem anomenat els Atles dels borinots de la Garrotxa. Emili Bassols, membre també del jurat, formularà la pregunta i justificarà el perquè d'aquesta elecció. Hola, bona tarda. Bé, com a representació del jurat de Ciències Naturals, la primera cosa que he de fer obligatòriament és felicitar a tots els estudiants, tots els que han presentat un projecte,
Ens ho hem passat molt bé llegint-vos, és a dir, havíem de donar un guanyador i en aquest cas li hem atorgat en menjant, però segurament que tots us mereixíeu un premi i un guardó d'aquestes característiques perquè són treballs excel·lents i ens ho hem passat molt bé. Però com que s'havia d'escollir un, doncs vam escollir el d'en Jan, dels borinots, l'altre dels borinots de l'Alta Garrotxa, de la Garrotxa. Els borinots són aquests abellots, aquestes abelles grans que volen pels nostres prats. És un grup poc estudiat i, de fet, de les 19 espècies que en Jan va trobar a la Garrotxa, 5 no s'havien trobat mai, encara, i altres 5 espècies feia més d'un segle que ningú els havia trobat. Aleshores, en aquest buit d'informació sobre aquest grup d'himenòpters, doncs en Jan ha fet una contribució molt important, però de les coses que també valorem del seu treball com a jurats és tot l'esforç, tota la feina i tota la dedicació que ha tingut aquest treball. Primer, la recerca bibliogràfica per veure quines espècies s'havien citat. Després, per un treball, aquest no va sortir gaire bé, no va donar gaires fruits, de col·locar uns nius de borinots en uns prats per veure si els ocupaven, i de les 30 i pico de caixes em sembla que no en van ocupar cap, però això no el va fer defallir i va continuar treballant. A més, es va passejar per molts dels prats de la comarca per poder fer aquest atles, des dels prats del Coma Negra, Puigsecalm, Miera, Santa Pau, Moixina, ho ha recorregut tot. I per altra banda, fins i tot també ha fet transectes per veure la relació entre que tenen aquestes espècies d'himenòpters, els abellots, amb les plantes que pol·linitzen. I de les 19 espècies va relacionar aquestes 19 espècies amb 90 espècies de plantes que eren utilitzades per als borinots per visitar. Per tant, us podeu fer una idea d'aquest treball enorme, molt divers en el plantejament, i la pregunta que li faig és amb quina part d'aquest treball t'ho has passat més bé? Bé, moltes gràcies. I no sé, la part jo crec que m'he passat millor va ser totes les sortides que vaig fer a tot arreu de la Garrotxa, que al final era el lloc on te podia trobar coses més noves i que no s'havien vist. I sí, bàsicament aquesta part. L'altre era una mica més repetitiu, que també molt interessant, però em quedo amb la part de totes les sortides a tots els llocs que vaig anar. Doncs moltes gràcies. És el moment de fer aquesta fotografia de grup, sisplau, per al record. Doncs moltes gràcies i amb aquest aplaudiment per tots els participants. Molt enhorabona, en Jan Laortola i Llorenç. Mentre, com veieu, és el moment d'una segona actuació, en aquest cas de l'Escola Municipal de Música d'Olot, Xavier Montsalvatge, que ja es poden preparar, si volen, de seguida, perquè hem arribat a la meitat del lliurament de premis. Mentre els nostres músics es preparen per a aquesta intervenció, volem també agrair en aquest moment als 11 col·laboradors i als 18 patrocinadors que fan possible també el lliurament d'aquests Premis Jordi Pujoula. Comencem amb els 11 col·laboradors, que es veuran també sobreimpressionats en aquesta pantalla. Són l'Ajuntament d'Olot, l'Ajuntament de Santa Pau, el Consell Comarcal de la Garrotxa, la Diputació de Girona, els Amics de Santa Pau, Olot Televisió, l'Escola Municipal de Música Xavier Montsalvatge d'Olot, la Fundació La Fageda, l'Enciclopèdia Fundació, el Servei Educatiu de la Garrotxa i Turisme Garrotxa. I els 18 patrocinadors són el Col·lectiu d'Ensenyants de la Garrotxa, Òmnium Garrotxa, Bessols Energia, Fundació Hospital d'Olot, Grup Bataller, Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, Espunya, Energy Tools, Llegat Josep Canal i Alberola, LCPP, Simón, Manxa Industrial, Alzamora, Plana Hortós Enginyers, Fundació Moret i Marguí, Innovac, Bellapart i Tabil. Un fort aplaudiment per als col·laboradors
i els patrocinadors, molt importants per això. I ara sí, arriba el moment d'aquesta segona intervenció de l'Escola de Música d'Olot, Xavier Montsalvatge, que en aquest cas ens interpretarà una altra cançó que de ben segur us sonarà molt emocionant, és el Midley de Cinema Paradiso d'Ennio Morricone. Quan estiguin preparats, endavant. Moltes gràcies novament a l'Escola de Música d'Olot, Xavier Montsalvatge. Molt emotiva també aquesta interpretació. Bé, com dèiem, estem a la mitja part d'aquests premis. També sàpiguen i recordem, i ho diem ja ara, que al final de l'acte voldrem fer una foto conjunta com la que estem fent amb les diferents categories, però amb tots els participants, els guanyadors i les autoritats. Per tant, que ningú marxi d'estudi, millor dit, i també tenim un piscolabis al final d'aquesta sala. Per tant, quedeu-vos aquí per poder fer aquesta fotografia per la posteritat. També, com dèiem en el principi de l'acte, el ressò d'aquests premis ens sobrepassa i traspassa les fronteres de la nostra pròpia comarca per escampar-se com una taca d'oli per tot el territori. Enguany són 23 els centres educatius de Catalunya que han volgut participar en aquesta 14a edició dels premis i la immensa majoria dels seus professors i tutors es troben avui aquí, també. Doncs els passem a anomenar. Els centres educatius col·laboradors són, d'una banda, pel Val Empordà, de Figueres, l'Institut Sant Drassos i l'Institut Ramon Muntaner. Per la noia, en representació de l'Igualada, ha participat l'Institut Joan Mercader. Al barcelonès, a Barcelona, tenim un clàssic, l'Escola Massana, i també l'Institut Moisès Broggi. Per la Garrotxa Olot, hi són tots, l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot, l'Institut Bosch de la Coma, l'Institut La Garrotxa, l'Institut Montsacopa i també CREAS, Centre Integrat de Formació i Treball. En representació de Girona participa el Col·legi Belllloc del Pla. A Puigcerdà ho fa l'Institut Pere Borrell.
Lloret de Mar, a la Selva, ens hi participa l'Institut Rocagrossa. A Osona tenim molts municipis participants, en representació de Centelles, l'Institut Pere Bernils, de Manlleu, l'Institut Antoni Pous Argila, també l'Institut de Tona, l'Institut Sirvianum de Torelló i, finalment, l'Institut La Plana de Vic. Pel Pla de l'Estany de Banyoles tenim l'Institut Pere Alsius i Torrent, l'Institut en Josep Brugulat i també l'Institut Pla de l'Estany. I de Tarragona, l'Institut Pere Martell. Finalment, del Vallès Oriental, en representació de la població de la Garriga, l'Escola Municipal d'Arts i Disseny. També un fort aplaudiment per tots aquests centres educatius que confien en aquests premis, els veuen valuosos i volen que els seus alumnes els puguin gaudir, guanyar i disfrutar. Doncs passem ara al premi, un altre, de cicles formatius, en aquest cas de l'àmbit de les ciències aplicades i la tecnologia. Pugen a l'escenari Josep Coromina, en representació del llegat Josep Canal i el Verola, també la Raquel Ramos, del Servei Educatiu de la Garrotxa, i en nom dels membres del jurat, Antoni Moreno. També pugen els següents alumnes, els importants: Nízar Ajanak, Mateo Samuel Cerna Sánchez, Cristian Rodríguez Moreno, Gerard Ferreras Pérez, Roxana Sofía Quevedo Bellido i Ali Maghari. Amb aquest aplaudiment ja us reconeix el públic assistent la vostra tasca en fer aquests diferents treballs. Són 3 projectes que opten a aquest Premi de Ciències Aplicades i Tecnologia. I com hem fet en tots els casos, en aquest cas també, els passem a explicar encara que sigui breument. El primer que tinc a la llista és el MindSpeak de Nízar Ajanak, projecte que té com a objectiu desenvolupar una aplicació mòbil centrada a millorar la qualitat de vida de persones amb trastorn de l'espectre autista, el TEA, facilitant la seva comunicació emocional. També el treball Digitalització de l'Associació Centre de Lleure El Dofí, de Mateo Samuel Cerna Sánchez, projecte que té com a finalitat la digitalització integral de la gestió interna i externa també del Centre de Lleure El Dofí, entitat dedicada a l'acompanyament i inclusió social de persones amb discapacitat intel·lectual. I finalment també opta aquest premi el projecte titulat Borsa de Treball, de Cristian Rodríguez Moreno, Gerard Ferreras Pérez, Roxana Sofía Quevedo Bellido i Ali Maghari. Aquest projecte consisteix en el desenvolupament d'una aplicació web per a la gestió de la borsa de treball d'un centre educatiu, procés que fins ara es feia manualment, dificultant la comunicació entre alumnes i empreses. Bé, lliurats els diplomes i els obsequis, com cada cas, en aquest cas per Raquel Ramos, i amb el patrocini del llegat Josep Canal i el Verola, anem a conèixer el nom del guanyador o guanyadora de la mà de Josep Coromina. Bona tarda a tothom. El guardó en l'àmbit de Ciències Aplicades i Tecnologia és per Nízar Ajanak. Un fort aplaudiment, Nízar. És Toni Moreno, membre del jurat, qui en aquest cas també explicarà una mica els motius de l'elecció i també formularà la pregunta. El títol que correspon al MindSpeak. Bé, deixeu-me dir una cosa, jo que fa molt de temps que rebeno en temes de tecnologia, doncs una frase que surt moltes vegades de mi és que la tecnologia és una eina, i de vegades una eina potent, potentíssima, que pot servir per fer coses guais i ben fetes o per fer coses molt dolentes. De vegades quan ens parlen dels drons, doncs diguem, ui, no sabem si és alguna cosa per salvar vides o per carregar-se vides, no? Sap greu, eh? En aquest cas, amb el treball aquest ens va encantar perquè utilitza la tecnologia precisament a favor de les persones. Hi ha de vegades persones que, diguéssim, que no tenen totes les possibilitats o totes les possibilitats
desenvolupar-se a la vida com les altres, necessiten d'una petita ajuda i en aquest cas el treball aquest és una ajuda tecnològica que permet als alumnes que tenen trastorn de l'espectre autista, permet saber les sensacions aquelles que senten, que de vegades no les poden expressar perquè precisament és una part de la malaltia, expressar aquests sentiments, i en aquest cas la solució de l'aplicació aquesta ajuda a que persones amb l'espectre autista puguin desenvolupar-se i puguin expressar els seus sentiments i a partir d'aquí els professionals de la sanitat poden saber el que s'hauria el diagnòstic d'això. M'he enrotllat molt, ja ho sé. La pregunta i el treball és per això, perquè és la tecnologia a favor de la salut. La pregunta seria la següent. Què és el que va motivar precisament això, utilitzar la tecnologia aquesta per un temes de salut? Què és el que us ho va motivar? I perdoneu el rotllo, que sé que m'he enrotllat molt. Bueno, abans de tot vull donar les gràcies a tothom i al jurat per haver seleccionat el nostre treball. I responent a la pregunta... Hòstia, m'he oblidat. Sí, no, dic que vau fer una cosa molt i molt maca, és el que volia dir, que és utilitzar la tecnologia per ajudar a les persones, en aquest cas, a expressar uns sentiments que si no no podrien fer. Llavors, què és el que us va motivar a fer un treball per ajudar les persones per l'àmbit de la salut? Principalment perquè avui en dia tothom estem amb els mòbils, amb la tecnologia, i al final la gent s'introdueix molt en els mòbils i no sol parlar tant. I hi ha gent que té dificultats a l'hora d'expressar els seus sentiments i hem intentat utilitzar els mòbils i la tecnologia per també poder ajudar aquesta gent i donar-los una eina d'ajuda perquè ells es puguin expressar d'una manera i poder-los ajudar en els seus sentiments o la seva explosió emocional. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs enhorabona, Nísar, i ara és moment de fer la fotografia de grup amb tots els participants, també l'entitat, el membre del jurat i també el patrocinador del premi. Sisplau, i no tingueu vergonya i no us poseu sobretot darrere del faristol perquè no sortiríeu a la fotografia, que això ha de quedar bé. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. Podeu ocupar el vostre lloc baixant per l'escala de la meva dreta. Doncs anem a conèixer en aquest cas ja l'últim premi de batxillerat que correspon a l'àmbit de la tecnologia. Pugen a l'escenari per aquest premi, per a l'atorgament del mateix, Francesc Arbós, president de Bellapart, Imma Muñoz, regidora d'Acció Social de l'Ajuntament d'Olot i diputada a la Diputació de Girona, i Francesc Llop, en nom dels membres del jurat. Pugen també els següents alumnes amb aquest fort aplaudiment que els acompanya Nil Rull Teixidor, Pol Moradell Carreras, Uriel Pibau Parramon, Joan Gómez Pujol, Eloi Riera Canalada, Aina Ávila Sitjà, Roc Salvà Ribó, Arnau Ripoll Rovira i Sergi Ruestes Jiménez. Molt bé, tots ells, moltes gràcies per participar a la categoria de Tecnologia Batxillerat dels Premis Jordi Pujiula, que ara passarem a explicar de forma resumida cadascun d'ells. Són 9 els treballs que opten a aquesta categoria i comencem amb ells mentre us lliuren els obsequis i el diploma només per participar. El primer dels treballs que tenim a la llista és Més enllà de la visió, de Nil Rull Teixidor. Aquest projecte que opta al Premi Comarcal té com a objectiu principal analitzar si l'Institut Bosch de la Coma d'Olot està adaptat per garantir l'accessibilitat i la inclusió de persones amb ceguesa o deficiència visual, fent propostes per garantir una inclusió real de tot l'alumnat. Interessant.
El segon dels treballs que opta el premi es titula Disseny i construcció d'una màquina monoraspall, de Pol Moradell Carreras. El treball planteja la construcció d'una màquina monoraspall de grans dimensions amb un cost molt inferior al de les màquines comercials del mercat, optimitzat el consum d'aigua i la seva rendibilitat respecte al servei del rentat convencional. Dissenyant la petjada perfecta, d'Uriel Tibau Perramon. Treball que fa una recerca sobre la història i evolució del calçat esportiu amb l'objectiu de dissenyar la sabatilla del trail running, pensada per oferir el màxim rendiment en tot tipus de terrenys. Sinfonia de Fourier, de Joan Gómez Pujol, treball basat a buscar una eina capaç de relacionar la part física de la música, les ones, amb un tema matemàtic complex, la transformada de Fourier, per tal de trobar aplicacions on les dues disciplines quedessin sintetitzades. Nedant al ritme del temps, d'Eloi Riera Canalada, treball que té com a objectiu principal desenvolupar un sistema automatitzat de cronometratge que millori el registre del temps dels nedadors sense requerir la intervenció manual constant per part dels entrenadors. Xarxes neuronals, classificació de races de cavalls amb intel·ligència artificial, d'Aina Ávila Sitjà. El principal objectiu d'aquest treball és conèixer millor el món de la intel·ligència artificial, sobretot la visió per computador, amb la finalitat de crear una xarxa neuronal capaç de classificar races de cavalls mitjançant imatges. Funcionament, estructura i creació d'un comandament de videojocs adaptable, de Roc Salvà Ribó. Treball que té per objectiu crear un comandament de videojocs funcional i adaptable per a persones amb alguna discapacitat funcional a les mans, com la falta d'un o diversos dits o de la totalitat de la mà. Automatització de la sèquia de la Solana de Ger, d'Arnau Ripoll Rovira, treball en el qual, a més d'explicar la història de la sèquia de Ger, el seu autor dissenya un tipus de comporta programable que permet solucionar un problema que perdura en el temps, com són els robatoris d'aigua. També molt d'actualitat. I l'últim dels treballs que opten aquest premi és Beyond the Smile, de Sergi Ruestes Jiménez, treball que explora el potencial del reconeixement de microexpressions basat en la intel·ligència artificial com un mitjà alternatiu per millorar el desordre que tenen en la comunicació els pacients afàsics, així com la seva qualitat de vida. Bé, lliurats els diplomes i també els obsequis per part d'Imma Muñoz. En aquest cas, amb el patrocini de Bella Part, anem a conèixer el nom del guanyador o guanyadora de la mà de Francesc Arbós. Bona tarda. El guardó en l'àmbit de tecnologia és per Joan Gómez Pujol. Molt bé, autor del treball de la Sinfonia de Fourier, que feia aquesta mescla entre música, entre art i també ciència. En aquest cas, Francesc Llop, membre del jurat, formularà la pregunta i justificarà l'elecció. Bé, primer que res, felicitar tots els participants perquè ens agrada molt llegir els seus treballs. Afortunadament, cada any ens ho poseu més difícil perquè apliqueu la intel·ligència artificial, cada vegada sou més innovadors, treballs més originals, per tant, estem molt contents que cada cop ens ho poseu una mica més difícil. Respecte del treball guanyador, l'hem valorat molt perquè des del primer moment que el vàrem començar a llegir ens va quedar clar que l'autor tenia 3 grans passions que no necessàriament en ordre eren la música, la física i les matemàtiques i que havia buscat la manera de trobar un treball en el qual es combinessin aquestes 3 passions i pogués aplicar el fet que la música, el so és una ona, per tant forma part de la física i que per analitzar-la i trobar tots els seus components es podia aplicar un mètode matemàtic que és la transformada de Fourier. Per tant, el felicitem en aquest sentit d'haver sigut capaç de combinar les seves 3 grans passions i fer un treball realment molt bo, molt interessant i d'una gran complexitat. Felicitats.
Bé, de fet, hi hauria moltes preguntes que voldríem fer sobre aquest treball, però ens haurem de limitar amb una. Hi ha un moment en què en el treball, diguéssim, aplica la transformada de Fourier per analitzar el so dels instruments i fa un petit indici de, diguéssim, de ser capaç de, simplement escoltant el so i analitzant-lo amb la transformada, doncs poder saber, diguéssim, quines són les notes que s'han anat tocant. Llavors ens interessaria saber doncs, cap on li sembla que podria seguir el seu treball, o sigui, com es podria completar o si hagués de seguir-lo, en quina direcció ho faria. Bueno, primer, gràcies a l'organització pel premi i jo, si hagués de continuar el treball, jo al final del meu treball ja vaig crear una aplicació per transcriure melodies en una partitura musical, però no vaig poder incloure el ritme, doncs el que voldria seria que tu li poguessis posar una cançó sencera i que te pogués transcriure tota la cançó amb la transformada i el ritme i tot això. Doncs amb el temps tot és possible. Moltes gràcies, enhorabona, Joan Gómez. Podem fer-nos la fotografia de grup tots junts, també amb tots els participants dels 9 projectes que optaven a aquest premi. Molt bé, doncs un aplaudiment novament per tots ells, tots els participants que tornen als seus llocs, ho fan per l'escala. Bé, anem ara per l'últim premi de cicles formatius, en aquest cas, que correspon a l'àmbit del disseny tècnic i l'edificació. En aquest cas pujaran a l'escenari Samo Monell, responsable del Departament de Millores i Eficiència de Tavil, empresa patrocinadora d'aquest premi, Montse Masdeu, tinenta d'alcaldia de l'Ajuntament de Santa Pau, entitat col·laboradora del premi, i en aquest cas crec que novament Toni Moreno, representant del jurat, que pugen juntament amb els següents alumnes, els optants a aquest premi, com són Jordi Clilbert Maimó, Robert Gassó Coll, Genís Sellabona Canal, Marc Boada Bosch, Juna Grau Fernández, Laura Barris Galceran, Martina Caro Pujol, Carla Reclà Sant Martí, Aina Carceller Ruiz, Fernanda del Pilar Gamarra Flores, Iván García Atalaya i Marta Lorente Gómez. Felicitats d'entrada per fer aquests projectes i presentar-los a aquesta categoria dels Premis Jordi Pujiula. I mentre us aneu col·locant a l'escenari rebreu aquests diplomes i obsequis. Agrupeu i representeu 11 projectes finals que opten a aquest premi, que passem a explicar com hem fet amb totes les categories prèvies. I comencem amb el que es titula Cadira envolvent ara pla, de Jordi Clilbert Maimó. La cadira envolvent ara pla neix amb la voluntat de crear una peça d'escriptori única, capaç de connectar el passat, present i futur del Pla de l'Estany a través del disseny. Taula Valira, de Robert Gassó Coll. Taula inspirada en la sinuositat del riu Valira, amb la voluntat de demostrar que el disseny contemporani pot conviure amb tècniques artesanals de tota la vida. Aula i taller pel cicle formatiu de grau mitjà de construcció, de Genís Sellabona Canal i Marc Boada. Projecte de creació d'una aula polivalent i un taller pel cicle de grau mitjà de construcció de l'Institut La Garrotxa, en aquest cas, que permeti un estalvi energètic i sostenible, un projecte que, d'altra banda, opta també al Premi Comarcal. Be Free Gluten, de Juna Grau Fernández. Aquest projecte opta al Premi Comarcal també. És un projecte de reconversió d'una oficina situada en una zona cèntrica d'Olot, en un bar especialitzat en menjar sense gluten, davant la manca d'oferta en aquest sector. Aurum, de Laura Barris Galceran. Projecte de perruqueria concebut com un temple contemporani dedicat a la bellesa, inspirat en l'entorn natural de la Garrotxa, especialment en la Fageda d'en Jordà.
Madrà, de Martina Caro Pujol, projecte composat per una família d'elements pensats per ubicar a l'escola de Llavorsí, que va evolucionant, transformant-se en elements més complexos i per edats més grans. Camí de la llibertat, centre per a dones en situació de violència, de Carla Reclà Sant Martí. Projecte de creació d'un centre de dia per a dones que viuen envoltades en una situació de violència que puguin trobar suport i protecció per a reconstruir les seves vides. Can Rosés, habitatge social i cooperatiu, d'Aina Carceller Ruiz. Projecte de creació d'un parc d'habitatges a l'antiga colònia tèxtil de Can Rosés, a Cornellà de Llobregat, prenent com a referència l'habitatge social i cooperatiu, en harmonia amb el medi ambient. Un altre treball que opta al premi és Entre Sombres, de Fernanda del Pilar Gamarra Flores, projecte que té com a objectiu dissenyar un banc urbà funcional, estètic, que formi part d'un espai d'ombra de dues zones de la Garriga i que fomenti la trobada social. Obra final, creació d'objecte immoble, d'Ivan García Atalaya. Projecte de creació d'un moble pensat per a una botiga d'alimentació i vins del centre de la Garriga, que planteja la necessitat de millora la seva imatge exterior. Rodacontes, de Marta Lorente Gómez, projecte de creació d'un moble en forma de carro dissenyat i construït per oferir una eina educativa de fusta, mòbil versàtil, que fomenti l'animació lectora a les escoles. Bé, coneguts, si més no, la sinopsi de tots aquests treballs, projectes que opten al premi i ja amb els diplomes i la bossa d'obsequis a la mà, en aquest cas, amb el patrocini de Tavil, anem a conèixer el nom del guanyador o guanyadora de la mà de Samu Nonell. No, ja és gros. És gran la lletra. El guardó en l'àmbit de disseny tècnic i edificació és per Aina Carceller Ruiz. Aina Carceller Ruiz, amb el projecte Can Rosés, habitatge social i cooperatiu. Enhorabona per aquest premi. Doncs és Toni Moreno qui farà aquesta justificació de l'acció i també formularà la pregunta. Molt bé, doncs la veritat és que tenia ganes de veure qui havia fet el treball aquest, perquè és impressionant. Semblava un pedazo de treball, suposo que has dedicat moltíssimes hores, i una cosa que ens va encantar al jurat és perquè simplement és un projecte que toca molt la realitat. En aquest cas, Aina, dius? Sí. L'Aina, doncs, vam veure que agafaves dues problemàtiques actuals i greus que hi ha, la falta d'habitatge, gent que no té habitatge, i d'una altra banda edificis com les colònies tèxtils que tenim per aquí a la Garrotxa també, edificis que es van fer servir fa un segle però que ara ja no es fan servir, i en aquest cas l'Aina ha agafat un edifici que era una cosa, vull dir que algú que es havia de solucionar amb un edifici vell, ha agafat unes persones sense vivenda i ha fet un projecte perquè les persones aquestes tinguin les vivendes en un edifici nou. Dic que tenia ganes de veure també perquè jo conec a Cornellà, conec el CityLab, el coneixes? CityLab. És un edifici antic també, reformat, i és una passada. La pregunta és la següent. Jo dic que, torno a repetir, que ens ha agradat que solucionaves dos problemes. Falta d'habitatge i naus industrials obsoletes. Però, i una mica en línia de la presentació, tu creus que fer vivendes amb naus d'aquestes obsoletes també beneficia el medi ambient? Sí, jo crec que sí, ja que no cal fer tot un edifici nou perquè necessites molts més recursos i generar-los té un cost per al medi ambient, doncs si podem reutilitzar el que ja tenim, crec que ens aniria molt millor de cara al futur. Doncs moltes gràcies, enhorabona Aina Carceller. I espereu, perquè aquest premi té un accèssit, o sigui que hi ha una persona que també és premiada i en Samu Nonell de Tavil ens ho passa a llegir també.
En aquest àmbit, el jurat ha decidit entregar un accèssit a Martina Caro Pujol. Enhorabona, Martina Caro Pujol, amb el projecte Madrà. També és Toni Moreno qui explica aquesta elecció, en aquest cas de l'accés, i també et formula una pregunta. Vale, doncs si li puc fer una pregunta li faré també. En el cas de la Martina ja havia vist la cara, perquè jo crec que surt diverses vegades al treball. Molt bé, molt bé. Ens van encantar tots dos treballs, us ho diré. Un és una nau industrial reformada, és una cosa brutal. En l'altre cas és un moble, un joguet, però també brutal. És un treball molt ben fet. En un cas seria, en el teu cas, seria un disseny d'un producte tenint en compte no només els materials, no només, diguéssim, a qui va dirigit el producte, en aquest cas amb els nens, sinó també dirigit a educar els nens amb el context que es troben. En aquest cas, com se't va ocórrer fer un joguet amb el gall fer del Pirineu? Per què creus que era interessant utilitzar això, basar-se en un animal tan proper de casa nostra? Primer de tot, moltes gràcies. El projecte neix del meu amor a la muntanya i he anat molt temps al Pallars, tenia allà una casa, i sé que un animal molt representatiu d'allà és el gall fer, i per això vaig decidir fer-ho del gall fer, no? I ja està. Molt bé, doncs moltes gràcies Martina Caro, moltes gràcies Aina Carceller, enhorabona a totes dues i amb tots els participants també enhorabona per participar. Podeu venir aquí, que farem la fotografia de grup per al record d'aquests 1400 Premis Jordi Pujiula. Si us poseu aquí, com diem, no darrere el faristol, que pugueu sortir bé. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots i totes. Podeu deixar i ocupar el vostre seient, en principi per l'escala preferentment, però ja estem a la part final, per tant només ens queda un premi per conèixer, és el del millor treball comarcal, com dèiem, de caràcter transversal per a aquells treballs que estudien de forma general o particular aspectes relacionats amb la Garrotxa. En aquesta edició, si han fet càlculs arran que els anàvem dient, són 7 els treballs que opten aquest Premi Comarcal. Pugen en aquesta ocasió a l'escenari la senyora Rosa Maria González Arnau, consellera comarcal d'Educació del Consell Comarcal de la Garrotxa, qui també repartirà en aquest cas la bossa d'obsequis juntament amb el diploma, que és una bossa en aquest cas cedida per Turisme Garrotxa, i finalment també la Maria Viles en representació del jurat de la categoria comarcal. Doncs si volen pujar a l'escenari, sisplau, que comunicarem en aquest cas el nom del guanyador o guanyadora del Premi del Patrocini del Comarcal. D'acord, doncs amb l'absència en aquest cas la consellera comarcal serà el senyor Josep Quintana, regidor també de l'Ajuntament de Cultura i d'Educació de l'Ajuntament d'Olot, doncs qui farà també i estarà aquí acompanyant-nos com a autoritat. Doncs en aquest cas, amb el patrocini del Consell Comarcal de la Garrotxa, anem a conèixer el nom del guanyador o guanyadora de la mà de Rosa Maria González. Quan vulguis, Rosa Maria. Bueno, en aquest cas, Quinto, perdó. Josep Quintana. Al final la consellera no ha pogut venir, disculpem la seva presència perquè jo sé que a ella li agrada venir sempre que pot. El guardó, per tant, en la temàtica comarcal és per Jan Artola Llorenç. Felicitats, Jan, el teu treball, projecte tan interessant que a part de guanyar un dels premis de la tarda també s'emporta la categoria comarcal.
i també coneixeràs l'elecció i també la pregunta que et formulen en aquests moments. No va? Doncs felicitats. Després del que ha explicat l'Emili Bassols, jo crec que quasi no hauria de dir res, però nosaltres també t'hem premiat perquè hem considerat que el premi abarcava tota la comarca, perquè era un treball molt exhaustiu, perquè havies trobat moltes espècies que no s'havien vist mai aquí. També després per la correlació, sobretot molt interessant, establerta entre els borinots i les espècies de plantes a les que van pol·linitzen, i per tot això és per el que t'hem donat tot el premi. Llavors tenim unes quantes preguntes, però ho hem resumit en dues, bàsicament. Una de les preguntes és en quina zona de la Garrotxa has trobat més borinots i a què és degut, si tens la resposta, i l'altra és si trobaries interessant fer una aplicació per mirar de reconèixer els borinots a la comarca o a tot Catalunya. Moltes gràcies, un altre cop. I el lloc on es van trobar més espècies jo crec que va ser a la zona de Can Jordà, més que res perquè és on es va fer tot el treball i és on hi vaig dedicar més hores, però si ens centrem en llocs sense mirar el temps que hi vaig estar, jo crec que devia ser a la zona del Puigsecalm, ja que és més alçada i hi ha més diversitat de borinots, o també el Coma Negra, i també és on apareixen els borinots més especials. I pel que fa a l'altra pregunta, sí, estaria bé seguir el treball, poder profunditzar una mica més a la zona de la Garrotxa i no sé si a tot Catalunya, molt complicat, però bé. Doncs moltes gràcies. Ja en fem també aquesta fotografia amb les autoritats i arribem al tram final, per tant també demanem als músics, en aquest cas de l'Escola Municipal de Música, que pugin novament a l'escenari per fer-nos aquesta última intervenció. Enhorabona. I mentre es preparen els músics, doncs això, com diem, estem en el tram final d'aquest acte. Volem donar les gràcies i felicitar els tutors i tutores també dels 23 centres educatius que han participat en aquesta edició per haver guiat, orientat i acompanyat els seus alumnes. Moltes gràcies. I precisament també als alumnes, el jurat els vol fer arribar un missatge de reconeixement i encoratjar-los a continuar pel camí que d'una forma tan brillant han iniciat. També a ells, moltes gràcies, un fort aplaudiment novament en aquesta tarda de lliurament de premis. Mentre la camerata de corda de l'Escola Municipal de Música d'Olot ja està preparada, en aquest cas clourà amb aquesta intervenció musical amb el tema You've Got a Friend de Toy Story, de Randy Newman, quan vulgueu.
Moltes gràcies, en aquest cas, als alumnes de l'Escola de Música d'Olot per el seu talent que ens exhibeixen a cada ocasió dels Premis Jordi Pujol i també el Salvador Reixac. Doncs, com diem, ara sí, posem punt i final. Tancarà l'acte el regidor de Cultura i d'Educació de l'Ajuntament d'Olot, el senyor Josep Quintana. I per part del PEOC només ens queda dir que al final de l'acte podreu pujar tots els estudiants a l'escenari per fer la fotografia final i recordar als guanyadors i guanyadores que l'acte de presentació dels treballs i projectes guanyadors tindrà lloc el 19 de desembre. Per tant, ho heu d'apuntar bé a l'agenda i del qual el PEOC, l'organització, us informarà properament. Doncs si el senyor Quintana està preparat, els dirigeix unes paraules de comiat. Molt bé, bona tarda a tothom, gràcies per venir avui aquí al Turín. No m'he posat el nom, però un dels estudiants ha presentat una aplicació per millorar les borses de treball. Després aquí a la regió també de Recursos Humans hem de parlar de negocis, que és un tema de les borses de treball cada cop està més complicat. Escolteu, bona tarda. Primer de tot, fer uns agraïments i felicitacions. Òbviament, felicitar a tots els estudiants que avui heu estat aquí. Gràcies a tots per la vostra feina, la vostra dedicació i el vostre talent. Segon, els tutors. Sabem que en aquests primers treballs de recerca que feu, la figura del tutor, l'acompanyament del tutor és molt important. Les institucions que fan possible aquest premi, el PEOC i la família Pugiula, per 14 anys fer tota aquesta feina, i a les empreses que donen suport, col·laboren i donen suport a aquest acte que el que té a veure és de promocionar el coneixement dels joves de la Garrotxa. Per tant, enhorabona. Jo crec que els boomers, que som nosaltres, tenim un mal vici a vegades, que és parlar malament de la joventut. I parlar malament que els joves avui en dia no sé què, no tenen ganes, no estan, no sé, tenim alguna... A vegades és una cosa que repetim. Si cas els joves viuen en una societat que hem muntat nosaltres, que té coses bones i coses tan dolentes, i que ells reben les coses bones i els impactes dolents, i per tant això és una cosa més nostra i per tant jo penso que és un mal vici que ens hauríem de treure tots de sobre. El repte dels joves quan siguin adults serà intentar millorar aquesta societat, aprofitar les coses, que n'hi ha també òbviament per millorar, i aquesta és una feina no gens fàcil però també és un repte molt interessant de formar una societat. El segon tema que jo volia parlar és que Isaac Newton, que és un dels pares de la ciència moderna, quasi va dedicar més temps a estudiar la Bíblia que a fer ciència. Això no se sap tant, però se sap més cap aquí. Ha fet moltes publicacions, si voleu és molt interessant, com intentava buscar respostes a la Bíblia científiques. No ens extendrem sobre això. Però sí que m'agradaria parlar d'aquesta dicotomia entre ciència, i aquí ha sortit moltes vegades, en premis i en treballs dels alumnes. També sorprèn aquesta facilitat de dir he fet una aplicació que agafa una música, fa una partitura i ja està, com si fos art de màgia, com si fos convertir, com si fos alquímia, aquests joves que tenim. Jo penso que per lo que els que venim del segle XX, hem viscut al segle XX i ens mirem al segle XXI una miqueta amb uns ulls de, no dic de viatgers del temps, però amb una cosa que entenem que és una nova era per a la humanitat, sí que entenem que segurament el que farà falta és conjugar aquesta relació entre la tècnica i les humanitats. La tècnica ha canviat la nostra societat des de fa més de 150 anys i això ha afectat també, per dir-ho de manera planera, la nostra ànima i el nostre esperit i com ens relacionem com a societat. Per tant, jo penso que la gent que estudieu ciències, us agraden les ciències, és tan important que estudieu ciències com que tingueu una mirada humanística, no només a nivell de societat, sinó que mireu Cinema Paradiso, llegiu Dante, llegiu, no sé, El Senyor dels Anells o qualsevol cosa, que estudieu també art, perquè també us donarà una visió, com dèiem, més pensada amb l'esperit i l'ànima de l'ésser humà, perquè si tenim una tècnica que ens faci més lliures i no més esclaus, i també la gent que ve que avui no són aquí, diguéssim, però que també fan els premis, que venen més del món, que hem dit, de les humanitats. Penso que hem de conèixer les tecnologies actuals, conèixer-les no com usuaris, sinó com entendre. A mi l'altre dia m'han d'explicar, algú m'ha d'explicar-me, com funciona la intel·ligència artificial, que no ho repetiré perquè primer que no ho vaig entendre a la meitat, entenc la meitat, és una cosa, i també hem d'entendre com funciona la tecnologia per llavors entendre quins impactes pot tenir sobre nosaltres. Em sembla que llegir José Luis Borges a tothom hauria de ser que és un visionari amb l'impacte que té
que podien tenir les tecnologies a la societat. Jo penso que això és un dels reptes que tenen i aquesta dissociació entre les dues branques jo penso que pels estudiants s'hauria de trencar. Òbviament, tothom té les seves preferències i per tant, doncs així hauria de ser. En el fons, ja per acabar, en Pigiula era així. Ell venia de les ciències de la salut i era un historiador. I em sembla que les dues passions, és la família, tinc algun contacte també amb algun familiar, no sé quina de les dues li agradava més, però tenia aquesta visió, per això, a part de la seva personalitat, i jo penso que aquesta és un dels poques coses que venim del segle XX que podíem donar, petit consell, a la gent del futur, que no és qüestió de triar una cosa, sinó que heu de ponderar, i em sembla que aquesta és una miqueta la cosa que ens pot ajudar a construir entre tots una ciutat més... La tecnologia ens ajuda a viure millor, però també diguéssim, a viure aquesta vida que cada cop és més llarga i té més comoditats d'una manera més humana i més compartida, més, si voleu, espiritual, perdoneu que em poso una mica així, no sé si és grandiloquent, però em semblava que tocaria avui. Felicitats a tothom, celebreu, disfruteu i que sigueu molt feliços. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Quintana. Doncs ara sí, hem arribat al final d'aquest acte, el 14è Premi Jordi Pujiula. Doncs que pugin, convidem a tots els estudiants participants a fer-se aquesta gran fotografia de grup i recordar-vos novament que hi ha un refrigeri gentilesa del PEOC per tots vostès. Moltes gràcies, bona tarda, gràcies per assistir en aquest acte.